les persones s'han convertit en un negoci per les empreses de l'IBEX i els fons d'inversió, amb la complicitat de les institucions. L'accés als subministraments bàsics no està garantit per a tothom. Catalunya és un territori on tradicionalment la gestió de l'aigua ha estat fortament privatitzada des dels anys 80-90. La indústria farmacèutica, la que pressiona per l'aprovació de molts fàrmacs que moltes vegades ni tan sols han demostrat un benefici en la qualitat de vida real. Europa està per un 90% d'educació pública, nosaltres estem al voltant del 65%. Quan vam començar era sobretot problema de desnonaments causats per gent que no podia pagar la seva hipoteca, ara hi ha molts més de gent que no pot pagar el seu lloguer. Som una població migrante, en la qual nos desempeñamos en el cuidado, pero nadie cuida de nosotras. Amb la crisi energètica que estem vivint i que s'agreujarà, i amb la crisi climàtica, és important eixamplar les garanties del sector públic en molts altres àmbits per poder fer una transició ecològica amb justícia social. Aigua, energia, alimentació, educació, sanitat, cures. Necessitem ser sobiranes en relació a aquests drets, necessitem una garantia pública sobre aquests drets. No poden estar sota lògiques ni de mercat ni d'eficiència econòmica. Les grans corporacions intenten acumular poder. És per això que nosaltres lluitem en contra de les privatitzacions, perquè ens desproveeixen dels nostres drets. Bancs privats que s'estan enriquint a costa de l'endeutament familiar que ofega les vides de moltes famílies. Són responsables de més del 70% de les emissions històriques de gases d'efecte invernadero. Motivar-nos a un treball en red per a fer incidència política. Tot està interrelacionat i una lluita al final acaba lluitant per l'altra. Han aconseguit fer-nos creure que només solucionarem les coses individualment. És important defensar els serveis públics perquè necessitem defensar allò que és vital per nosaltres. I només ho podem fer juntes, plegades, amb solidaritat, amb feminisme i ecologisme.